Ara uns minuts perquè pugueu fer els ponents qualsevol pregunta o consideració. Sí, hola, bon dia. No m'ha quedat clar, li volia preguntar al doctor Caral, com quedaria la... És a dir, el que seria el nou article 77, el del concurs real, el tema del... O sigui, fins ara era el delicte més greu, en el cas del concurs real, el delicte més greu en grau màxim, no? I ara com quedaria el tema que ha comentat del càlcul de la pena en abstracte, i llavors la diferència, no la diferència del concepte, però quina seria la diferència en el cas del concurs medial si també hi ha modificacions en la nova reforma? Res més, gràcies. Bé, els concursos és un problema típicament espanyol, no es dona a altres països. Aquesta, el que es diu l'aritmètica penal o la simetria penal, altres països són més llestos i ho tenen resolt fa molts anys. Nosaltres això del concurs, encara no sabem la distinció de vegades entre els diferents concursos de llei i els concursos de delictes, però deixant això de banda, una cosa que es discutia sempre a la doctrina és com s'havien de comptar les penes, si en abstracte o en concret. Això és una polèmica que hem tingut sempre, està a les sentències i els llibres i les modes. Però llavors, el que ha fet ara el legislador penal és el concurs real, el còmput per saber quin és el límit seran les penes en abstracte, amb la qual cosa el límit és molt alt, una pena de 8 a 15 anys, i en canvi pel concurs medial el límit, ho diu, ha afegit un nou paràgraf, el 77, tenia 77, 1 i 2, ara té 73, 1, 2 i 3, i el 3 és pel concurs medial, és les penes en concret, amb la qual cosa el límit és molt més baix. Per tant, afavorirà més els delinqüents, diguem-ne, que hagin comès un delicte amb concurs medial, sobretot el que és el PAC. Vull dir, perquè si... o sigui, els que denoten més perillositat perquè n'ha anat un pla criminal tindran més benefici. Igual, a mi em sembla que és un tema de dret penal de l'amic, òbviament, no? Hola, bueno, una pregunta en relació a les faltes que passen a ser delictes, una mica saber bueno, el tractament processal que tindran, si podeu fer una valoració de la tipologia delictiva, una mica per tenir una idea més clara. I després, bueno, jo soc del programa de mediació penal, llavors faig les preguntes molt pensades en aquest sentit. Mediació? Mediació penal, sí. I després, no recordo ara quin era l'article on es contemplava per primera vegada s'esmenta de forma explícita la mediació com una de les condicions que el jutge pot tenir en compte per la suspensió de la pena. Llavors, una mica si es podia comentar una mica aquest aspecte, si hi ha perill que se'n faci un ús restrictiu, perquè fins ara no s'esmentava la mediació enlloc i se li podia donar un encaix penal a diferents fases del procés, no? A través de la reparació del dany. Amb aquesta menció explícita, doncs, bueno, a vegades pot ser positiu, no? I bueno, si se'n podia fer una mica una valoració. Bé, després de les faltes, hi havia 23 faltes, despenalitzades de veritat són 3, és a dir, que desapareixen del ordenament jurídic, perquè moltes, per exemple, com en el desallotjament de mobiliari urbà, que era una falta del 125 del penal, passa a la llei de seguretat ciutadana, i com aquestes moltes. Totes les faltes contra el patrimoni, la integritat física i la vida passen a delicte, el qual a mi em sembla bé, personalment a mi em sembla bé. Vull dir, tenir faltes en un codi penal, el que Pacheco deia els delictes venials, doncs a mi no em semblava correcte, i que tinguéssim la falta d'homicidi, fins i tot sona mal, falta d'homicidi, el 521.2 del Codi Penal, encara vigent, doncs semblava una mica xocant. No? A pas que diguem, meitat per meitat, unes queden en delicte i les altres van a la llei de seguretat ciutadana, i només 3, ara no me'n recordo quines, perquè és, van a impunitat. Per exemple, una de les que va impunitat, una d'elles és l'activitat sense assegurança obligatòria. Aquesta va a impunitat. Bueno, que es va introduir al Codi del 95. També va a impunitat, si no recordo malament, les apropiacions indegudes, una dita apropiació indeguda del cobratori de l'indegut, allò que el banc em donava 10 euros de més i me'ls quedava.
això ha desaparegut també del Codi Penal. Hi ha un altre més, però vaja, l'ha jugat el loro. Amb la qual cosa, el que tu no pots dir és que despenalitzes quan criminalitzes. I no, això no passa res. És a dir, si a lo millor podem estar conformes, jo personalment estic conforme que sobretot els delictes contra la integritat física i la vida siguin delicte. I a més no estic conforme que tinguin la pena que tenen, jo voldria que tinguessin més pena. Per mi la vida i la integritat física són les més jurídics més importants, amb la llibertat. I llavors, continuem tenim això, què són les coaccions lleus? I és que conceptualment fem un dret penal moral, un dret penal de l'autor. Sembla bona persona, les coaccions seran lleus. Això no pot funcionar així. Llavors, jo crec que això s'hauria de reestructurar millor i no fer una enganxada que és afegir a l'article del delicte, posar un número 3 o un 4 o un 5 més i dir, si fuera leve, multa d'un a tres meses, que és la pena estàndard que tenen, llevat de la lesió i l'homicidi. A mi no em sembla correcte. Per tant, unes lesions sí que han quedat despenalitzades. La falta d'imprudència de lesions ha quedat despenalitzada absolutament. Ja veurem després com ho regulen les assegurances, que això no s'ha tocat i després és quan comença, no el Codi Penal, sinó tot el sistema a grinyolar. El tractament processal. Home, el tractament processal realment és una de les coses que més patina. I ara els diré una cosa que negaré haver-la dit, o sigui, que si algú posa sedita, diré que és manipulació informàtica, i aviso. Els que han fet el Codi Penal no saben dret penal, i sobretot no saben dret. El Ministeri de Justícia és el normal que siguin enginyers els que ho facin, no? Per què? Perquè l'atribució de les competències dels òrgans judicials no les fa el Codi Penal ni tan sols la llei d'ordenament criminal, la fa la llei orgànica de poder judicial. I la llei orgànica de poder judicial no s'ha tocat. Han tocat moltes coses, però això no han tocat. Exemple, les apel·lacions de les faltes fins ara, les apel·lacions les feia l'Audiència Provincial amb un sol magistrat. Com aquesta competència, l'article 87 de la llei orgànica de poder judicial no s'ha tocat, les apel·lacions de les faltes les hauran de fer tres magistrats. Alguns dels delictes d'amenaces i coaccions que supedeix el jurat tampoc s'han tocat i els delictes lleus d'amenaces i coaccions qui els jutjarà? El jutge normal, no el jurat. Perquè la competència del jurat no s'ha tocat ni la llei del jurat ni la llei orgànica del poder judicial. No. Haurien d'anar, els delictes d'amenaces van a la llei del jurat, però el delicte lleu d'amenaces no. Vull dir, per què? Perquè la part orgànica no s'ha tocat. Clar, perquè el que demostra és que el legislador no sap quina és la part substantiva, quina és la part processal, quina és la part orgànica i després ja no entrem a la part ja d'execució, perquè llavors això ja ni s'ho ensuma. Entre altres coses perquè aquí no, però a Madrid el sistema penitenciari no està a justícia, està a interior, des de l'època del biministre. Amb la qual cosa, aquestes disfuncions seran greus o no? No ho sé. I això no s'arregla mitjançant una circular del Ministeri Fiscal. Perquè en tot cas és una circular que pot obligar els fiscals, però els jutges no. Hi ha alguna cosa que diu la circular. Bé, jo crec que tampoc els preocupa gaire. Jo tinc la sensació que coses que nosaltres podem, pel nostre quefer diari, ens pot preocupar molt, que fem això, jo crec que no els preocupa. Com per exemple, si realment volguessin, i ara vaig a la mediació i a la responsabilitat civil, si volguessin realment que la mediació i la responsabilitat civil tingués un protagonisme, el que diu que ha de tenir, haguessin canviat tot el sistema d'investigació i la responsabilitat civil. Perquè esperar que havia, diguem-ne, voluntària a l'encausat digui jo tinc aquests béns, ell no ho dirà mai, si no me'ls trobes tu jo no te'n diré on te'ls tinc. Agafeu totes les sentències de delictes greus, fins i tot d'insolvència, no consta solvència o d'insolvència no acreditada. Com a més tenim una pedra de ciment terrible al nostre procediment penal, que és que la responsabilitat civil es pot diferir
a quan hi hagi la sentència ferma, és a dir, al moment d'executar la sentència penal, es pot començar a investigar la responsabilitat civil. D'acord que hi ha un delicte d'aixecament de béns, però si el jutge penal a sobre de no donar mitjans per investigar la responsabilitat civil, li hem de dir, i quan es comenci vostè 10 anys després, o 5, pots investigar, si no li donen els diners, dit així, obri un procediment per aixecament de béns. Vale. Ara. Ah, ara, llavors, clar, estem en un sistema, diguem-ne, d'autodeclaració, ara aquest mes d'agenda, un sistema d'autodeclaració. I això podem traslladar a la mediació. A mi em sembla molt bé que s'inclogui la mediació. Una altra cosa podem dir fins quin nivell i amb quines fases, perquè no és el mateix la mediació amb una fase prèvia de denúncia, diguem-ne, amb seu policial o amb les primeres diligències, que ja quan hi ha el judici obert. Primer tenim... No tots els delictes són objecte de mediació, jo crec que no tots els delictes han de ser objecte de mediació, penso, però tot això és discutible. És discutible la mediació, perdó, és possible la mediació amb execució de pena per demostrar, diguem-ne, entre cometes, bon comportament, un pronòstic de resocialització, però bueno, és un altre tipus de mediació. Pensament catòlic, penediment. Sí, a mi és un tema, a mi el pensament religiós és una cosa que em preocupa. I pot ser un mecanisme de de despoblació de les presons. Vull dir, no canviem, perquè jo que tinc una mica més d'experiència, tinc algun trienni més que vostè, em sembla, conec com se les gasta el legislador. Vull dir, és que aquest tema amb ell no el preocupa en absolut. Però no és un tema que faci bandera, perquè tot el que olora a benignitat, a humanització, sembla debilitat. Sembla ser amic dels delinqüents. I llavors, la seva problemàtica de vostè és una, la decisió és una altra. I per això, mentre no hi hagi una llei que reguli això expressament, clar que amb l'anterior article 65 del Codi Penal a Catalunya es va fer tot un dret de menors. Us en recordeu, no? A l'antic article 65 es va fer tot un dret de menors, l'únic lloc que estava a Espanya. Abans de les autonomies i tot això, hi havia un sistema i més o menys s'havia muntat. Això pot funcionar, però això està agafat amb agulles. Això no és propi d'un sistema, diguem-ne, seriós. Ara, que és un avançament molt petit i que d'aquí podem tirar el fil i com tampoc els importa ens deixaran fer, segurament. Ara, estem en el terreny del no dret, de la bona voluntat. Com? És que... Ah, bueno, jo m'he llegit l'Estatut de la Víctima, no he entès res. No he entès res, és a dir, si les paraules sí que ho vull dir que... Bueno, i què? Per exemple, un Estatut de la Víctima que no parla de diners. L'única reforma de la responsabilitat civil que tenim és la de l'any 95, la dels delictes violents, se'n recorden, no? I quants casos coneixen vostès que s'hagi aplicat la llei del 95? Jo no conec aquests casos, jo no sé si es fan molts expedients d'aquestos. No sé. No, de l'Estatut de la Víctima en parlarem el mes d'octubre, en una sessió també. No, no, però vull dir que de vegades, però queda molt bé això, no? És una altra cosa que queda una etiqueta, em poso la medalla, però després que cada tenir consideració. Home, clar, només faltaria que l'escopim. Que s'ha fet, històricament, això ho sabem. Que se l'ha de tractar bé, que s'ha de donar informació, però mitjans realment reparadors, que és el que a la víctima li interessa, on està això? No, no, mides materials. Jo no vull mides simbòliques, jo vull mides... Oh, clar. És que inaugurar pantano és molt fàcil, després s'ha d'omplir l'aigua, Com queda en dubte, Caral, 5 minutets, no sé si hi ha alguna altra pregunta, un parell de preguntes últimes. Hi ha algú més que vulgui fer una pregunta? Hola, jo. Sí, a part de tu. Algú altre? Vale, doncs. Algú més? Doncs amb aquestes dues paraules tancaríem la sessió. Hola, jo volia fer una pregunta sobre la llibertat condicional. Soc jurista, llavors s'ha d'entendre que a partir de la reforma del dia 1 de juliol, a partir del dia 1 de juliol,
l'administració penitenciària no iniciarà l'expedient de llibertat condicional sense la petició del penat? I també en aquells casos de penats, que era el que comentaves abans, que els hi quedi 6 mesos de pena, es podrà iniciar en base... que ja s'ha parlat sobre la retroactivitat d'aquest tema, però vull dir, a la pràctica, que falten 10 dies per arribar a l'1 de juliol, amb els tercers graus que tinguem, que li queden 6 mesos de pena, per exemple, què hem de fer? Bueno, yo en mi opinión, a ver, hay dos pronunciamientos. Yo creo que la iniciativa de la Ley Orgánica General Penitenciaria y del Reglamento Penitenciario para iniciar los expedientes de libertad condicional siguen vigentes. Nadie ha tocado ni la ley ni el reglamento penitenciario. El reglamento penitenciario, además, hay un artículo en concreto que dice que el expediente de libertad condicional se iniciará con antelación suficiente para que no sufra ningún perjuicio el penado en cuanto a la ejecución del cumplimiento de la condena. Ese precepto hoy sigue vigente, el día 1 estará vigente y entiendo que la Administración Penitenciaria y los equipos técnicos de los centros penitenciarios son los que conocen la evolución del sujeto y los resultados conseguidos con el tratamiento. Por lo tanto, aunque diga el Código Penal en un apartado, el 19 del artículo 90, que el penado lo podrá pedir, ya le digo... Ya te digo, Monse, que ese artículo entra en contradicciones con sí mismo. El juez de vigilancia le puede decir y luego se ve que el juez, el tribunal sentenciador podrá determinar cuándo lo puede volver a pedir, si no sabe si lo ha pedido antes o no lo ha pedido antes, porque entre el juez de vigilancia y el juez y tribunal sentenciador no hay ninguna interconexión de datos. Por lo tanto, son chapuzas legales que al final supongo que o con una corrección de errores en derecho administrativo se hacen correcciones de errores aritméticos o gramaticales. Por lo tanto, en el Código Penal con determinadas palabras también se deberían hacer si vemos que no hace más que generar confusión e inducir a mayores errores. No me he pronunciado antes, pero haremos una circular en los próximos días. En la decisión de libertad condicional es evidente, es una resolución judicial, por lo tanto la Administración Penitenciaria no tiene nada que decir. Pero propugnamos abiertamente por la aplicación irretroactiva de la norma, tanto en libertad condicional como en materia de extranjería, por ser notoriamente desfavorable para los intereses del penado. Ya os digo que tenemos nuestras dudas y lo dejaremos abierto para cada caso concreto en cuanto a la libertad condicional a la mitad del cumplimiento de la condena. Es evidente que el rigor de la prisión es muy superior al rigor de ir al control de los servicios sociales para ver el seguimiento de las reglas de conducta. Pero en cuanto al resto de las modalidades, no tengo ninguna duda de que será irretroactiva. Si no es ahora, dentro de un año seguro. Ahora estoy convencido que, como toda reforma penal, habrá un juez de vigilancia X que dirá que con todo el rigor vamos para adelante, venga, y a revocar y a volver a la gente a prisión. Y habrá otros muchos, por suerte la gran mayoría, que dirán que es más desfavorable y que por lo tanto será para delitos cometidos a partir de la entrada en vigor de la norma. Creo que es lo que nos dice el sentido común y el 9.3 de la Constitución. Sí, hola, bon dia. Pel doctor Caral, sisplau, alguna explicació del fet que tinguem conductes amb la nova llei de seguretat ciutadana exactament igual que el Codi Penal, és el cas, per exemple, de l'abandonament d'animal domèstic en cas de perill a la vida, perquè la transcripció del precepte és la mateixa. És a dir, tornem a estar sense poder donar una explicació coherent? Sí, sí, totalment d'acord. Vull dir, la duplicitat de dret penal i dret sancionat administratiu no és d'aquesta llei, eh? És històric. És històric i llavors respon estrictament al principi d'oportunitat. Llavors, què ens diu la pràctica? Que actua abans l'administració per interès propi, que no hi haurà la denúncia al fiscal, per exemple, perquè posi en marxa el procediment penal corresponent. Serà l'administració el que farà.
amb la qual podríem arribar a la situació una mica, diguem-ne, kafkiana, de que sigui l'interessat que s'autodenunciï per tenir una condemna més benigna en matèria penal, perquè el procés penal o la justícia penal sí és preferent a l'administrativa. Però vull dir, però això és constant. Això no obeeix a una especial mala idea, sinó obeeix a la... molta gent diu que tenim un estat eficient. Jo crec que tenim un estat molt poc eficient. I això respon a un estat molt, molt insegur i molt, molt eficient. Però no solament aquí, sinó tenim en matèria laboral, en matèria de seguretat social, en matèria de tràfic, en matèria de tinença d'armes, en matèria d'explosius. Tenim quantitats de preceptes, o sigui, quantitats d'institucions duplicades. I de vegades amb la legislació administrativa, la sanció administrativa és més greu. Per exemple, amb el règim de funcionaris. Amb la llei de funcionaris es pot estar prevista la sanció màxima, que és separació perpètua al servei. A dret penal no existeix la sanció de la inhabilitació arriba als 20 anys. O sigui, se'ls han de donar funcionaris, vagin pel penal i no vagin pel administratiu. Vull dir, però això és un tema constant. És que, com aquest tema ara és més punyent, però clar, des del punt de vista de l'ordre públic, diguem-ne, més casolà, no del polític, sinó això, doncs sí... però és un tema, ja dic, consustancial al sistema, que és un sistema molt barruer, molt poc fi, al sistema jurídic amb aquest el dret sancionador administratiu. Molt bé, doncs fins aquí la sessió d'avui. Moltíssimes gràcies als ponents i a tots vostès per la seva assistència.